tarda a tothom. Jordi, Oriol, Marc, desde Terras Galegas, bienvenidos. Y desde Portugal, muchas gracias, bienvenidos, obrigados. Jo dir-vos, fer un minut, dir-vos que això s'està gravant, després el penjarem al canal de YouTube del Partit Nacionalista de Catalunya a YouTube. Dir-vos que aquesta s'emmarca dins del cicle de propostes del Partit Nacionalista de Catalunya amb aquesta campanya electoral, però que donarà continuïtat a partir del dia 15, sempre ho repeteixo, el dia 14 estem citats, però ja no s'acaba res, sinó que comença tot. I Europa i europeisme és una de les matèries, dels temes troncals pel Partit Nacionalista de Catalunya. Tant és així que el Marc Torrà assumeix dins del Comitè Executiu Nacional la responsabilitat i com a primera persona que està a Bruixes i sobretot estudiant. Així mateix l'Oriol és el portaveu i el Jordi Xuclà, que no fa falta presentació més enllà de la seva carrera dilatada i expertesa i coneixement després de molts anys dedicat a la vida del servei comú. A part de tot això, Jordi és advocat i és professor de Relacions Internacionals a la Blanquerna, Universitat Ramon Llull. Tanca la llista per Girona, més com un acte de suport, una persona implicada i compromesa amb el projecte polític d'una Catalunya com avui, com la veu el Partit Nacionalista de Catalunya, i per tant el meu agraïment y sobre todo desde Galicia y Portugal, muchísimas gracias por estar hoy aquí con nosotros. A las 6 de la tarde siempre es una hora que rompe la tarde, pero que en todo caso os damos las gracias, orgullosos de que forméis parte de esta tertulia, pero asimismo que ayudemos los pueblos a configurar una Europa más libre, más abierta, más democrática y más representativa y sobre todo más próxima al ciudadano, que seguramente en eso coincidimos el conjunto de las fuerzas políticas que tienen y no tienen representación política. El nuestro es un camino que justo ha comenzado. El día 14 no acaba nada, sino que empieza mucho y es en la línea de crear un gran proyecto también desde el ámbito nacional catalán, pero también con una perspectiva muy europeísta y muy comprometido con los valores de la Europa fundacional, la que hoy nos invita y nos obliga a seguir hablando en beneficio y sobre todo en parte de esta Europa que tenemos hoy. Gràcies, Jordi, per moderar el debat. Jo li passo la paraula a en Jordi i serà ell a partir d'ara qui porti el debat. Dir-vos que hi ha una part expositiva i que al final hi haurà una part de torn obert per qualsevol persona que vulgui prendre la paraula, des de la suggerència, idea, crítica, propositiva, constructiva, que ens millori aquell plantejament que fica avui el Partit Nacionalista de Catalunya sobre la taula, però sobretot que ens convidi a ser optimistes de que també el futur ens toca dissenyar-lo a nosaltres. Moltes gràcies, Jordi, tot teu. Moltes gràcies, Àlex. Bona tarda. I moltes gràcies a l'Àlex com a secretari d'organització i persona que porta el pes d'aquesta campanya, ja que ell ha fet referència que jo simbòlicament tanco la llista de Girona donant suport a qui en aquest moment està liderant les candidatures, també he de dir que l'Àlex tanca la llista de Tarragona. En segon lloc, perdoneu, de Lleida, evidentment, l'exsíndic general d'Aran. En segon lloc, i abans d'entrar en els meus minuts, voldria començar saludant especialment els nostres companys de Galícia i de Portugal i de Galícia, Juan Carlos Piñeiro do Campo, secretari general de Compromiso por Galícia i membre del Consell, per tant, de l'òrgan de direcció del Partit Demòcrata Europeu, i Bruno Fiallo, president del Partit Demòcrata Republicà de Portugal, partit que va tenir 2 eurodiputats a l'anterior legislatura al Parlament Europeu, i el propi Bruno, que ha estat candidat a la presidència de la República. Va guanyar
i va repetir l'actual president, però també una altra persona que és membre del Consell de Direcció, del Consell Executiu del Partit Demòcrata Europeu, que és la nostra família de referència a nivell europeu. Boa tarda i obrigado per al vostre suport i per estar aquí amb nosaltres des del primer minut. Organitzarem les intervencions de la següent manera. Jo intentaré fer una aportació inicial. Tot seguit parlarà el Marc Tolrà, responsable de Relacions Internacionals del Comitè Executiu del Partit Nacionalista i candidat, crec que número 13 per Barcelona. I també, tot seguit, parlarà l'Oriol Puigbordes, portaveu del Partit Nacionalista i candidat número 3 per Girona. El Marc en aquests moments està a Bruges, al Col·legi d'Europa de Bruges, cursant estudis europeus. Crec que és important destacar no només la nostra vocació europeista, sinó que la practiquem amb membres destacats que en aquest moment estan formant-se, per exemple, a Bruges, com el Marc, i l'Oriol també és un europeista convençut, un home de la generació Erasmus, un italianòfil molt convençut. Bé, quines són les 4 aportacions que us voldria fer sobre Europa, europeisme i política internacional, perquè Europa ja és quasi política interna, però també voldria fer algunes referències a política internacional. Primera reflexió, el nacionalisme català sempre ha tingut una clara vocació europeista, ha tingut una clara vocació de mirar nord enllà, des del segle XIX, a la construcció d'un catalanisme de caràcter cultural vinculat amb la Renaixença, fins a la lluita per la recuperació de l'autogovern i les nostres institucions, quan també dèiem que miràvem nord enllà. Crec que qualsevol persona a Catalunya amb 2 dits de front sap que el nostre model és el model europeu i que, per tant, ens convé saber parar l'orella i estar molt atents sobre les grans tendències de fons de la nostra casa comú, de la casa europea, per incorporar-les també a les millors polítiques i a les millors pràctiques del bon govern a Catalunya. Què ha passat aquests últims anys? I el Partit Nacionalista estem en campanya electoral i, per tant, sempre hem de parlar clar, però també hem de parlar amb un to de diagnòstic, de mirada, de revisió del passat per entendre i per proposar el futur. Aquest independentisme de la revolució dels somriures, màgic, que va fer una cosa absolutament increïble pels nacionalistes i pels catalanistes que ens prenem les coses seriosament, com és a la tardor de l'any 2017 proclamar la independència de Catalunya i no tenir cap acte correlatiu conseqüent amb la proclamació de la independència de Catalunya, i evidentment això té efectes contraproduents per al propi prestigi de la construcció de les nostres institucions i de l'enfortiment de les nostres institucions. És evident que aquest pas en fals, que aquesta jugada en fals de la tardor de l'any 17 provoca frustració, i és un tipus de frustració que s'ha arrossegat en la cultura política catalana i en l'ambient polític català i en el joc de miralls i en els angles morts de la política catalana en aquests últims anys, i ha portat frustració. I ara aquesta frustració s'ha traslladat en un altre angle de visió, que té a veure amb el que discutim aquesta tarda. També hi ha frustració respecte a les expectatives i a la vocació europeista. Per primer cop en la història del catalanisme polític, per primer cop en la història del nacionalisme català, detectem catalanistes, nacionalistes que tenen una posició euroescèptica o de distància respecte al projecte europeu, perquè no hi ha una proporció entre les expectatives que il·lusòriament es havien dipositat en la resposta europea i la realitat de la lògica de la política europea. Per tant, no només hi ha la frustració de la tardor del 2017, sinó que també hi ha una certa irritació respecte a aquesta Europa que ha de solucionar tots els problemes del descosit del moment polític actual català i que no entén que el Parlament Europeu acaba d'aprovar algunes resolucions que van en contra, precisament, d'allò de la tardor del 2017, o que un organisme que em conec i que m'estimo i que forma part d'allò més essencial del Consell d'Europa, com és la Cort Europea de Drets Humans, sí que acabarà donant una resposta a les sentències del Tribunal Suprem, però ho donarà en aspectes molt concrets i jo m'aventuro a dir
que en dos aspectes en els que segurament s'han violentat i s'han contravingut drets fonamentals. Per exemple, no permetre que entre la primera votació i la segona votació d'un candidat a la presidència de la Generalitat, del candidat Turull, es suspengués un acte, una unitat d'acte, com era una investidura d'un president de la Generalitat, declarant una presó preventiva. O, per exemple, no permetent que un eurodiputat electe, Oriol Junqueras, pogués anar al Parlament Europeu a prendre possessió de la seva acta d'eurodiputat quan encara no hi havia hagut una sentència del Tribunal Suprem i estava en presó preventiva. Per tant, filem prim, parlem d'aquelles coses concretes que ens acaben portant a saber que Europa tindrà respostes parcials i concretes. Segona consideració, Catalunya, la cultura política, la cultura de la iniciativa social, de la societat civil, de l'impuls empresarial, sempre havia estat connectada des d'un punt de vista cultural, polític, d'investigació, empresarial, amb el que en podríem dir les grans corrents de fons de la construcció europea i de l'avantguarda europea, en el mainstream europeista. En aquests moments, l'hegemonia política, diumenge hi ha eleccions, però l'hegemonia política catalana està situada en la perifèria europea. I, si se'm permet, s'encomana i intenta crear un joc de miralls basat en la perifèria i en la marginalitat dels actors europeus. I quan algú vol jugar un paper rellevant a Europa, segurament vol dir que Alemanya ha d'anar a parlar amb la CDU i amb els socialdemòcrates i amb els liberals i amb els verds, i al final, perquè un diputat del Partit Comunista de Der Linke acabi parlant de Catalunya, no hem de crear el miratge de que hi ha una gran expectativa sobre Catalunya. S'han de dir les coses pel seu nom. Tercera consideració. Aquest ecosistema que genera grans expectatives en la política internacional que no es corresponen amb la realitat no acaba creant un ecosistema il·lusionat i amb una mentalitat i amb una cultura política d'estar molt atents a allò que passa al món, sinó que acaba creant un ecosistema, si em permeteu l'expressió, neuròtic, d'irritació. No acaba passant allò que s'ha anunciat que passaria i, per tant, estem apipats amb el món. I els debats polítics d'aquests últims anys a Catalunya són debats molt allunyats del que hauria de ser una connexió amb els grans debats de política europea o de política internacional. S'ha de tenir sensibilitat social per les causes, però no hem de ser la punta d'avantguarda de les causes altermundistes i desconnectar de les grans tendències de fons, dels grans processos de transformació que estan passant en el món i renunciar a pensar en gran. En els meus últims mesos de vida parlamentària, de la meva vida anterior, que ja fa 2 anys que es va acabar, un dia teníem un debat a la Comissió d'Afers Exteriors sobre la situació política a Venezuela i jo vaig fer una intervenció sobre la posició comú de la Unió Europea i en aquell mateix moment al Parlament de Catalunya s'estava produint aquell debat. I quan vaig veure que el partit polític més gran del Parlament de Catalunya estava fent un discurs xavista, segurament va ser un dels dies que amb més clara evidència vaig veure que havia de retirar-me de la vida política, que no hi havia sintonia entre el que s'està dient en aquests moments en l'hegemonia política a Catalunya i el que són els grans debats de política internacional. I quart i últim punt, i així acabo la meva primera intervenció. Hi ha d'haver-hi, sens dubte, per part del catalanisme polític, per part de la política catalana, una doctrina de política exterior. I aquests últims anys hem estat tan centrats en un monotema i en un monotema dolorós i un monotema que requereix d'una sortida política i d'una solució política, que el que no han tingut ha estat respostes per a grans temes. Catalunya havia tingut doctrina sobre política euromediterrània. No és per casualitat que la seu de la Unió pel Mediterrani està a Barcelona i no està a Marsella després d'una dura lluita a nivell de política europea. Catalunya ha de tenir política i doctrina sobre relacions amb el Marroc, en tant i en quant hi ha una forta presència d'empreses catalanes al Marroc. Catalunya ha de tenir ocupació i preocupació sobre per què ara és tan difícil els visats a Argèlia, en tant i en quant Catalunya havia tingut una important presència i relació comercial amb Argèlia. Ens agradi més o ens agradi menys,
el govern català hauria de tenir present que l'elit política egípcia ha decidit comprar edificis a Diagonal Mar i enamorar-se de Barcelona. Potser perquè el mercat egipci és un mercat de 100 milions de ciutadans i en aquests moments la doctrina euromediterrània que ens va portar a ser capital euromediterrània és absolutament absent. O per no parlar de com la comunitat jueva de Barcelona vol aportar el millor de si mateixa en el creixement econòmic a Catalunya i molts cops no té interlocució. I per acabar, a vegades el llenguatge i el llenguatge de les relacions internacionals és molt important. Quan fa 2 dies sentia pels mitjans de comunicació públics de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió que el perímetre comarcal de confinament en el cas de l'Alt Urgell s'ampliava un perímetre comarcal que abastava Andorra i l'Alt Urgell, jo em posava les mans al cap, però és que si entreu als mitjans de comunicació andorrans, els mitjans de comunicació andorrans, per tant, d'un petit estat sobirà d'Europa, quan veuen que equiparen Andorra al Consell Comarcal de l'Alt Urgell, es posen les mans al cap. Perdoneu que acabi amb una anècdota, però si hem de fer política internacional, el llenguatge és molt important, les idees, la doctrina en política internacional és molt important i tot això ha fallat bastant aquests últims anys. És per això que de cares a diumenge hem de passar pàgina, hem d'aixecar el nivell i hem de fer que la qualitat dels integrants de la llista del Partit Nacionalista de Catalunya, veig l'Albert Pèlag i Pàniker, que també està en la nostra conferència, de gent d'aquest nivell, d'aquesta qualitat, d'aquesta forta tradició del catalanisme polític i tants altres integrants facin aportacions per millorar i per tenir un bon govern de Catalunya. Aquí acabo i em sembla que d'acord amb com hem ordenat les intervencions serà en Marc Tolrà que ens presentarà els principals punts del manifest europeista del Partit Nacionalista de Catalunya. Marc, quan vulguis. Sí, bona tarda, Jordi. Bona tarda a tots els que ens esteu seguint. Boa tarde, buenas tardes a todos. Jo sóc el Marc Tolrà, número 13 del PNC per la circumscripció electoral de Barcelona i actualment estic cursant el màster en dret europeu del College of Europe aquí a Bruges, a Bèlgica, i ja que tenim portuguesos aquí, sempre hi ha un patró de promoció, un personatge que ens inspira i que protagonitza tot l'any. En el nostre cas és en Mário Soares, expresident de Portugal, i justament a la Opening Ceremony va venir aquí el 13 d'octubre l'actual president, el que va ser reelegit president de Portugal. Bé, jo us presentaré com a responsable de polítiques europees una mica els punts genèrics i també propostes per a aquestes eleccions, però com el Partit Nacionalista de Catalunya entoma tot el que és Europa i europeisme. I jo vull començar, el Jordi ha acabat amb una anècdota, jo vull començar amb una anècdota, que és que jo vaig fer un Erasmus ja fa 3 anys, al curs 2017-2018, i quan estava sopant, el vaig fer al Regne Unit, quan estava sopant amb els meus amics, que tenia el meu millor amic era italià, estava sopant amb un noi suec també i amb una amiga meva a Alemanya, vaig rebre una notícia al novembre del 2017 finals que deia «Europa és un club de països decadents i obsolets». I aquesta frase la signava l'expresident Carles Puigdemont. Al novembre del 2017 es va trencar un consens ampli en tot el catalanisme polític d'un europeisme. I persones que, òbviament, no van poder complir allò que irresponsablement havien promès, la seva frustració la van projectar cap a un euroscepticisme. I aquesta és una situació que tenim ara. És a dir, nosaltres ens podem trobar el diumenge a la nit que tenim països que ja ens acompanyen des de fa temps, partits que ens acompanyen des de fa temps com la CUP, que és euroscèptica, tindrem Vox, que és euroscèptic, però el més preocupant és que aquells sectors que provenien de Convergència i Unió, que es van convertir a l'independentisme, un independentisme que sempre defensava Europa, de cop es van convertir a l'euroscepticisme perquè va néixer fruit de la seva frustració de no haver poder complir allò que havien promès. I per tant nosaltres volem fer retornar a la tradició, la millor tradició catalanista, que és el seu europeisme. Més enllà que nosaltres fem polítiques d'Europa i parlem d'europeisme,
l'europeisme és en totes i cadascuna de les àrees i de les propostes del Partit Nacionalista de Catalunya. És a dir, aquesta proposta i aquesta conferència la podria donar l'Àurea Rodríguez, candidata per Tarragona número 1, quan parla d'innovació, perquè la innovació també és política europea i és un dels grans incentius de la política europea. O quan la Diana ens parla a una altra conferència sobre sostenibilitat, això també és política europea. Per tant, aquí esbossarem algunes de les qüestions d'Europa i europeisme, però és una taca d'oli que està permanentment en tot el nostre partit. Quines són els punts, les idees clau sobre Europa i europeisme del PNC i amb les quals ens presentem a les eleccions aquest proper diumenge? En primer lloc, nosaltres considerem que tenim l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i que no se li ha tret prou suc. Els que som juristes podem afinar més. Els articles 184 i següents diu relacions de la Generalitat amb la Unió Europea. I nosaltres considerem que no se li ha tret, no s'ha desenvolupat en plenitud aquest article, tot i que és un article actualment vigent, perquè és evident que hem perdut incidència i prestigi. Només una dada, no se'n rep a Europa. Abans es rebien els presidents de la Generalitat. I no cal ser un estat perquè et rebin, perquè han rebut el Lehendakari Urkullu, han rebut el president de la Generalitat Valenciana Ximo Puig, han rebut Miquel Iceta, un quart partit al Parlament de Catalunya, i no han rebut el president de la Generalitat. Perquè tampoc no ha interessat, perquè tampoc no han treballat per això. I nosaltres el que volem és un reenfocament dels objectius i les prioritats. Què ens diu l'Estatut? Doncs es diu que tenim dret a reclamar la bilateralitat en aquelles competències exclusives que té la Generalitat i en aquelles competències i en aquelles decisions europees que afectin financerament la Generalitat, nosaltres hem de tenir una posició comuna en bilateralitat amb l'Estat. I, per tant, nosaltres som exigents davant del govern d'Espanya dient exigim aquesta bilateralitat perquè és nostra i està reconeguda a l'Estatut, però alhora també diem als nostres governants que facin el favor de complir l'Estatut en plenitud. No acabem d'entendre que alguns vulguin una DUI i vulguin la independència quan ni tan sols apliquen l'Estatut amb la seva plenitud. I, per tant, nosaltres considerem que hem perdut pistonada en temes europeus. Un exemple ben clar, en la conferència de presidents que es va fer amb la presidenta de la Comissió Europea per parlar de la distribució dels fons europeus de recuperació, Pere Aragonès va parlar, i així és com va quedar reflectit als diaris, de presos i independència. Solament, només. Llavors, ens sobta que aquells que s'estan erigint en la gestió, com és el candidat d'Esquerra Republicana, en el moment de ser davant la Unió Europea i que tenia contacte directe amb Ursula von der Leyen, la seva prioritat només fos els presos i la independència. Que no estem dient pas que no sigui una idea legítima. El que estem dient és que aquelles coses del dia a dia, dels problemes reals de la gent i de com aquests fons poden afavorir tots els catalans, sembla ser, o com a mínim això és el que transmeten, que no siguin les seves prioritats. Nosaltres, totes les prioritats van enfocades a dues grans qüestions. Primer, al mandat de la Comissió Europea 2019-2024, anterior a l'època del Covid, hi havia dues grans prioritats, que és transició ecològica i transició digital a partir del Pacte Verd Europeu i a partir del Pacte Verd Europeu. Això és una gran oportunitat que Catalunya no pot deixar passar. Per la seva situació geogràfica, pel clima, per les seves empreses, pels seus autònoms, els seus centres de recerca, Catalunya pot ser un gran pols de tota la recerca, indústria biomèdica, etc., per ser un pol d'atracció de talent del sud d'Europa. I això nosaltres ho volem impulsar afavorint tot tipus de col·laboració. I també molt important, nosaltres, més enllà que són les eleccions al Parlament de Catalunya, hem de tenir en compte tots els nivells d'administració i reclamar aquesta cogovernança multinivell. I no només m'estic referint amb el govern d'Espanya, també m'estic referint amb el paper dels municipis i amb la Unió Europea. Han de ser les polítiques, si volem emprendre una transició ecològica i digital, hi ha d'haver una col·laboració institucional i que l'administració que ho pugui fer millor de cara als ciutadans és aquella que ha de dur a terme aquell tipus de polítiques, que això és el principi de subsidiarietat. Per cert, principi que està reconegut a l'Estatut que la Generalitat l'ha de vigilar i l'ha d'aplicar. Més enllà d'això, també, quan nosaltres diem, i l'Àurea Rodríguez ho repeteix, innovació, volem crear una conselleria de recerca. Al final, això són les grans directrius europees que ens estan marcant. Innovació, digitalització, economia circular, reindustrialització europea. Hem de fer servir els fons europeus, no només el Pacte Verd Europeu, sinó el Next Generation EU i tots els milions d'euros que vindran, per posar-los als serveis d'aquests grans objectius.
I ara quedarà una cosa una mica... És que no hem d'inventar res, ja està inventat, perquè és que les directrius europees, només el que hem de fer és pujar al tren, si volem, si alguna cosa en aquest món tan globalitzat, i pujar al tren europeu que va marcant aquestes directrius. I per tant, nosaltres, quan parlem de sostenibilitat i quan parlem d'innovació, al final també estem parlant de política europea, que és la posada en marxa de tot això. Per tant, ens podríem estar 3 hores parlant, però hauria de venir l'Àurea, hauria de venir la Diana i tots els membres de la nostra candidatura per parlar de polítiques específiques que al capdavall són polítiques també al servei dels grans objectius europeus. Molt important també, i ho ha comentat el Jordi, és el tema de la cooperació mediterrània i de l'euroregió. Hi va haver fa un parell de setmanes una entrevista una crònica d'Enric Juliana que va parlar amb els ambaixadors de França i Alemanya a Espanya. I l'ambaixador alemany, més enllà que van rebutjar la independència, va dir una frase que a mi em va semblar molt interessant, que va dir: no la independencia, pero Europa sin fronteras duras y con cooperación entre regiones transfronterizas existe y es posible. És a dir, que més enllà que Catalunya no serà independent demà, Europa, si diem que no hi ha fronteres interiors i la lliure circulació de béns, capitals, persones i serveis, no necessàriament ens hem de cenyir a l'estat-nació, perquè, òbviament, les nostres necessitats econòmiques, polítiques, socials s'assemblaran molt més a les del sud de França que no potser les d'Extremadura o el de les Illes Canàries, per molt que compartim estat. És aquella frase del Juliana que diu mapes, mapes, mapes. Galícia amb el nord de Portugal, el País Basc francès amb el País Basc. I nosaltres hem d'aprofitar tot l'arc mediterrani amb el corredor mediterrani que vagi des d'Algesires fins a França, amb les relacions del Marroc i Algèria. Per tant, també nosaltres volem promoure en les nostres polítiques aquest canvi de mentalitat. Més enllà també dels fons Next Generation EU. Per tant, nosaltres apostem molt per un canvi de fons i una reorientació en els objectius. Perquè si al final no tens els objectius clars, per molt que ho vagis farcint de polítiques, serà un guirigall. I nosaltres diem transició ecològica, transició digital, reindustrialització, innovació, digitalització, economia circular. Per això hem fet tant d'èmfasi en aquests conceptes que, malauradament, trobem a faltar. I també una altra reivindicació històrica, que per molt més històrica que sigui, no deixa de ser oportuna, que és la llengua catalana és una llengua amb 10 milions de parlants, que és la mateixa que el grec i el suec. Com he dit abans, hem de superar el concepte d'estat-nació i dir el català ha de ser una llengua oficial de la Unió Europea, o almenys molt més reconeguda del que ho està ara, que té un reconeixement parcial, tenint en compte també nivell de parlants, i no només si és llengua oficial d'un estat o no, que això també és una decisió política perquè seria ben fàcil fer una modificació i que el govern espanyol ho demanés a les institucions europees. I vaig acabant amb 2 apunts. També nosaltres parlem molt de la col·laboració público-privada, i nosaltres, quan els fons de recuperació europeus el que ens estan dient és administracions, col·laboreu amb les empreses, que hi hagi aquestes sinergies. I torno a insistir en el mateix, és que ja està inventat, és aplicar el que ens estan dient. El que passa és que hi ha certes formacions polítiques que estan entestades a anar en contra d'aquestes directrius i de la filosofia que des d'Europa ens estan indicant. I aquests fons europeus ens ajudarien també, per exemple, al corredor mediterrani, a posar fi a un dèficit d'infraestructures que tenim. I finalment, i com que estem en campanya electoral, hem d'estar preocupats en el sentit que, a diferència de les legislatures anteriors, hi ha un risc evident que la CUP sigui el govern. El candidat i actual president en funcions ja ho ha dit, que vol la CUP dins del govern. Junts per Catalunya ha dit que la CUP serà dins del govern. La CUP ha dit que no donarà suport a cap candidat independentista si no és des del govern. I el PDeCAT, una vegada més, calla perquè fins al 3 de setembre el PDeCAT va ser dins d'un govern sense dir ni piu i un govern que estava sustentat per la CUP. I si tenim la CUP al govern, sí que l'euroscepticisme i unes polítiques que vagin en contra de tot el que acabo de dir i, per tant, que ens facin perdre pistonada i que facin que Catalunya no pugi aquest tren d'una recuperació econòmica, doncs si la CUP és dins del govern serà inevitable que acabi de quallar la decadència que tots els indicadors ens apunten. I per això és més necessari que mai que votem, o que voteu, millor dit, perquè a mi a Bèlgica he tingut un problema al consolat i no podré votar, desgraciadament, però que voteu en massa el Partit Nacionalista de Catalunya perquè
és una manera diferent de pensar i de concebre la política. És un canvi de rumb i un canvi d'objectius i de la manera d'entendre. I al final som molts aquí que som 3 advocats els que estem parlant, gent que ens estem formant amb tot això d'Europa. I també, finalment, i això és responsabilitat nostra, per evitar que alguns polítics menteixin sobre Europa i que prometin coses o que demanin a Europa coses que no són possibles per a algú que entén què és la Unió Europea, també hem d'explicar i dir la veritat sobre què és Europa. Perquè s'ha mentit molt sobre Europa i això l'únic que fa aflorar és un euroscepticisme que molt em temo que es confirmarà aquest diumenge. Per tant, us animo tots a votar en massa les diverses candidatures del Partit Nacionalista de Catalunya i ara li passo la paraula a l'Oriol Puig, que és el nostre portaveu del partit, italianòfil, com diu Josep Pla, que Catalunya és la regió més occidental d'Itàlia, que també va ser un màster de dret europeu pro-Itàlia i, a més de tot això, és el número 3 per Barcelona. Molt bé, moltes gràcies, Marc i Jordi. Buenas tardes als companyeros de Galícia i Portugal i benvinguts. Per mi, aquesta xerrada és una mica d'aire fresc. Estem al mig de la campanya, ens estem recorrent Catalunya amb la nostra candidata, amb la Marta Pascal, i és tot un luxe poder-ho fer i vam anar a Granollers, avui hem estat al Maresme, l'altre dia vam estar també a Figueres i bé, ens estem recorrent Catalunya i coneguent les preocupacions dels nostres conciutadans en els diferents sectors i arribar a casa i poder parlar d'Europa per avui, doncs avui és festa grossa per mi, no? Perquè hem pogut tocar-ho tot i com deia en Marc també comparteixo la seva reflexió, no? Al cap i a la fi, Europa no és un tema a part, no és un tema aïllat per unes elits ni grans experts, sinó que Europa és una, i t'agafo, et manllevo el símil, Marc, ja em permetràs, aquesta taca d'oli, que m'ha agradat molt, que toca totes les vessants. Jo només us voldria dir tres coses com a portaveu del partit, com a candidat i com a també gran apassionat d'Europa. La primera és la necessitat de la Unió Europea, el concepte de que la Unió Europea és necessària i és imprescindible per Catalunya. El PNC és un partit jove, és un partit que vam néixer el mes de juny passat i podríem dir que és un partit construït o que estem construint la generació d'Erasmus, generació que hem viscut dins de la Unió Europea, la Comunitat Europea, ara Unió Europea, però en qualsevol cas hem viscut la realitat europea amb normalitat i, per tant, veiem una cosa normal o conceptes tan, diguem, demonitzats per determinades generacions com la cessió de sobirania. Això nosaltres ho hem viscut amb normalitat i ho hem de viure amb normalitat i hem de reivindicar unes certes responsabilitats d'estats. Això no només passa a l'estat espanyol o governs regionals o governs de tot tipus, sinó que passen als governs generals, també a la Unió Europea, de reconèixer la part de responsabilitat positiva que té i ha tingut i tindrà la Unió Europea en el desenvolupament econòmic i social i de benestar d'Europa. Aquella cosa tan típica que quan s'inaugura una infraestructura estratègica, clau, fonamental, que bàsicament ha estat finançada amb fons europeus, la bandera europea queda una mica amagadeta per penjar-se la medalla del govern de torn. I, en canvi, quan hi ha èpoques de restriccions econòmiques, la culpa és de la Unió Europea. Bé, hem de fer un canvi de mentalitat, siguent honestos, responsables i sincers, assumint que la Unió Europea és quelcom també nostre, per allò bo, per allò dolent. I, per tant, assumint i reconeguent que la Unió Europea ha jugat, juga i jugarà un rol fonamental en el desenvolupament econòmic i social dels països que en formem part i també, evidentment, de Catalunya. Això no vol dir que dins de la Unió Europea encara els que som apassionats de la Unió Europea i els que som europeistes convençuts no la puguem criticar. Evidentment, l'hem de criticar, l'hem de millorar i hem de ser, diguem, exigents
en el funcionament de la Unió Europea per millorar-lo i criticar allò que no funciona. Ara bé, una cosa és criticar la Unió Europea, proposar millores, acostar-la més al ciutadà, i una altra cosa és posar en dubte la pertinença a la Unió Europea, com bé apuntava tant en Marc com en Jordi, doncs, que hem tingut aquests tics perillosos que no són propis del catalanisme tradicional de prioritzar o posar per davant interessos que ens porten a carrers sense sortida i, en canvi, doncs, posant en dubte aquests valors i pilars fonamentals, que és que Catalunya és una nació europea, europeista i, per tant, lluny de posicions euroscèptiques o eurofòbiques. I en aquest sentit, el Partit Nacionalista ho tenim clar. Nosaltres som europeistes, estem convençuts que Catalunya ha de formar part de la Unió Europea i no només n'ha de formar part, sinó que n'ha de ser un membre actiu. Una cosa que també s'ha dit, Catalunya ha deixat de tenir influència a les institucions europees. Catalunya ha deixat de tenir influència a les institucions europees. Avui dia ningú està defensant amb fermesa, amb convicció i amb seriositat els interessos de Catalunya. I els interessos de Catalunya no deixen de ser els interessos dels seus ciutadans, de les seves empreses, dels seus treballadors, dels seus autònoms, en definitiva, i de determinats sectors econòmics que a Europa, a les institucions europees, s'hi juguen molt. I els hi cal una veu de referència de Catalunya, del govern de Catalunya, a les institucions europees. I això avui dia no hi és. Hem perdut prestigi, hem perdut capacitat d'influència, s'han focalitzat en qüestions que ens han tancat portes més que obrir-les i ens trobem en una situació que mentre no hi hagi un canvi de mentalitat, un canvi de prioritats i un canvi d'actitud per part del govern de Catalunya a les institucions europees ens tancaran les portes en allò que ens interessa per desenvolupar la nostra economia, la nostra societat, el nostre benestar i, en definitiva, el que és el que deia, els interessos de les persones. Per tant, necessitem més Unió Europea, necessitem més capacitat d'influència de Catalunya a la Comissió Europea, al Parlament, al Comitè de les Regions, a totes aquestes institucions europees que decideixen qüestions fonamentals per a la nostra societat. Segon punt que jo us volia comentar. Com ho fem? Com ho fem tot això? En Marc ho ha explicat molt bé i evidentment, doncs, subscric tota la seva línia argumentativa i em permetreu afegir un punt que és, jo en dic, la sintonia amb la Unió Europea. Tenir sintonia amb la Unió Europea. I això vol dir parlar un llenguatge des del punt de vista de govern, des del punt de vista institucional, parlar el llenguatge que es parla a Europa i al món. I és un llenguatge, que també ho apuntava en Jordi Xuclà, basat en la diplomàcia, basat en aquestes regles del joc internacionals que fa que 27 estats membres ens puguem entendre. Catalunya no ha parlat aquest llenguatge en aquests últims anys. Hem de tornar a parlar aquell llenguatge diplomàtic, aquell llenguatge internacional que ens acosta, que ens posa en sintonia amb la realitat de la Unió Europea. Abans d'aquesta tarda, per fer un petit exercici amb vosaltres sobre el tema europeista, m'he llegit les 6 prioritats de la Comissió Europea, de la presidència de la Comissió Europea per aquest mandat. Pacte Verd Europeu, deia Marc abans, sostenibilitat, etc. Dècada digital, economia al servei de les persones, una Europa més forta al món, Europa lliure i segura, les fronteres europees, el drama de la immigració, les pateres, etc. Defensa dels valors europeus. No hi ha cap partit que en aquesta campanya parli de res de tot això, amb una mínima seriositat, amb unes mínimes propostes que
ens acostin a la Unió Europea. Es parla de la situació penosa dels presos independentistes, es parla de la confrontació, es parla de retrets mutus sobre qüestions molt domèstiques i no es parla aquest llenguatge que Catalunya, per ser el motor del sud d'Europa, que moltes vegades es repeteix com un mantra, Catalunya ha de ser el motor del sud d'Europa, però per ser el motor del sud d'Europa necessitem sintonitzar-nos amb Europa i parlar el mateix llenguatge que Europa. I hem d'apostar com a prioritat amb aquest pacte verd europeu. I això vol dir ser referents en polítiques verdes, en polítiques sostenibles, en tenir un pla de reindustrialització de Catalunya, en tenir una política mediambiental atrevida i moderna que ens posi al nivell d'altres països i altres regions d'Europa. I s'hauria de parlar d'aquestes propostes i no es parla d'aquestes propostes. I nosaltres tenim clar des del Partit Nacionalista que volem parlar aquest llenguatge. Volem parlar aquest llenguatge europeu per estar alineats a la tendència de la globalitat, de la globalització i de la pertinença a la Unió Europea. I també un altre element més institucional, si voleu, no tant de prioritats de la presidència de la Comissió Europea, sinó més un llenguatge més institucional del sentit institucional del terme que té la Unió Europea. I l'exemple, i aquí ara sí m'enganxo en l'am que m'han llançat els meus companys abans sobre el meu vincle amb Itàlia i el meu seguiment amb la política italiana, que és apassionant, i els que ens agrada la política, doncs Itàlia és un país que dona molt de joc. I realment, en aquestes últimes setmanes, Itàlia jo crec que ens ha donat una lliçó. Potser ara d'aquí uns dies me'n passo les paraules perquè encara no és definitiu, però el fet és que al mig d'una pandèmia ningú entenia com es podia fer caure un govern com ha sigut el govern Conte a Itàlia, però de cop i volta el president de la República, el president Mattarella, es treu de la màniga un nom com Mario Draghi i de cop i volta Europa somriu. De dir, ostres, ens hem tret com una solució davant d'una crisi de govern en un moment que aparentment no era el millor moment per fer caure un govern enmig d'una pandèmia amb totes les circumstàncies que vosaltres i que tots nosaltres coneixem. Voleu dir que ara és el moment, no? Ningú ho entenia, jo el primer, però de cop i volta diuen, ostres, posem Mario Draghi com a president del Consell. Bé, és un afer italià, però en qualsevol cas és una qüestió que sintonitza, que parla el llenguatge d'aquesta Unió Europea, de persones serioses, persones solvents, rigoroses, que davant d'una situació de crisi, una situació, si es vol, excepcional, doncs ho resolen de manera notable o excel·lent per la tendència i els valors que la Unió Europea representa. Catalunya, malauradament, aquest sentit institucional també l'hem perdut aquests últims anys. I de les crisis no n'hem sabut sortir i n'hem de saber sortir reforçats. I això és una lliçó que tots nosaltres n'hem d'aprendre. I tercer i últim punt, ja per acabar, i passo la paraula als nostres companys de Galícia i Portugal, a part de tot el llenguatge que comentava per sintonitzar amb Europa i d'aquest sentit més institucional, també es fa en projectes concrets. En Marc ha explicat molt bé, una aposta decidida, fonamental i imprescindible pels projectes Next Generation. Incloent també el fet que aquests projectes també poden incloure cooperacions entre regions europees, entre regions inclús d'Espanya, entre comunitats autònomes d'Espanya. Per què no?
per què no? Obrim-nos el ventall, obrim-nos la ment i apostem per projectes d'abast i de calat, reformes estructurals que beneficien a Catalunya, però no ens limitem només a Catalunya, mirem també al nostre voltant. Recuperar un organisme que va tenir molt bons resultats, com és el Patronat Català Pro Europa. Tenir un organisme, un referent, una bandera catalana eficaç i eficient i de referència per les persones, per les empreses, pels estudiants catalans que tinguin interessos a les institucions europees. Fer un monitoratge de totes les polítiques que es fan a la Unió Europea i que són útils per empreses, bàsicament per empreses de tot tipus catalanes. I fer, evidentment, un lobby i una defensa dels interessos catalans a Brussel·les. Recuperar l'euroregió, també oblidada o mig oblidada. Recordar una vegada més, en el sentit que també deia en Jordi Xuclà i en Marc, a Barcelona tenim la seu de la Unió pel Mediterrani. A Barcelona tenim la seu de l'Agència Europea de Fusion for Energy. Tenim aquestes seus aquí. I moltes vegades el govern de torn ho deixa en un àmbit molt de fotografia, però sense impulsar projectes de forma decidida amb aquests organismes que tenim aquí i que tenim a l'abast. I després una idea que en Marc segur que com a estudiant del Col·legi Europeu de Bruges segur que em compra i jo com a antic alumne del Col·legi Europeu a Parma, a Itàlia, que és tenir un col·legi europeu a Catalunya. Un col·legi europeu que va ser una escola d'alta formació europeista i d'estudis europeus amb seu a Catalunya. N'hi ha a Brussel·les, n'hi ha a Bruges, n'hi ha a Polònia, n'hi ha a Itàlia. Catalunya, amb la seva visió oberta al món, amb la seva visió transfronterera, internacional i, sobretot, europeista, seria un element de dinamització de l'europeisme entre els nostres joves, però també és un canal que pot atraure professionals d'arreu dels estats membres, professionals que són directors generals de la Comissió Europea, que són europarlamentaris, que són inclús comissaris europeus, que poden venir a Catalunya per instruir estudiants en la seva carrera postuniversitària per ser funcionaris europeus o professionals de qualsevol tipus que tenen alta formació europea. Són projectes que ens anclen a Catalunya com un país profundament europeista, fent una aposta decidida per la Unió Europea amb tots els beneficis que això comporta. Per tant, i com a conclusió, i ja paro, que m'he allargat massa, el projecte del PNC defensa que el nostre marc polític és Europa i a Europa s'hi fa política seriosa, política rigorosa i política bona, i és la política que vol fer el Partit Nacionalista de Catalunya. Hem de treballar per tornar-nos a guanyar el respecte de les institucions europees amb propostes concretes, en fer política en majúscules, en fer una política moderna, connectada amb Europa i amb les prioritats d'Europa. I la millor manera que això sigui una realitat és votar el diumenge al Partit Nacionalista de Catalunya. Moltíssimes gràcies i Àlex o Jordi, quan vulgueu, podeu donar el torn de paraules, etc. Molt bé, doncs moltes gràcies, Marc i Oriol. Passo la paraula immediatament als dos últims ponents, però he desconnectat i connectat i ara sembla que el color sigui de... Bé, és igual, sóc el d'abans, tot i que he canviat el color de la pantalla.
Permeteu-me un moment saludar el Xavier Ferrer, president del Consell Català del Moviment Europeu, agrair-li molt haver acceptat la invitació que li he fet per poder fer d'observador i per poder participar en aquest debat i des de la teva autoritat senti't molt lliure, sisplau, d'intervenir quan vulguis, Xavier. Moltes gràcies. No, moltes gràcies, content d'estar aquí amb amics, Jordi, i també amb persones que compartiu, com veig, i és evident aquest ideari, aquesta idea d'Europa. Em sap greu no haver-me pogut connectar abans i també de dir que màxim no sé a quina hora acabareu, però a 7:20 hauré de també deixar-vos, però m'ha agradat després de la invitació d'en Jordi poder-me connectar i podem estar en contacte. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Xavier. Bé, ja que ha fet una referència a l'Oriol, diem que l'Oriol, com a bon italianòfil, té un concepte flexible dels 10 minuts, que és molt propi de la cultura mediterrània. Gràcies, Marc. Marc, és molt greu que tu no puguis votar. Això demostra que hem de fer un procés de digitalització dels serveis consulars. Em sembla impactant que una persona tan apassionada per la política com tu i tan implicada en la presentació que has fet tinguis aquests problemes i demostra que, evidentment, la llei de l'any 2011 del vot exterior ha de canviar. I parlant de vots, permeteu-me que introdueixi, permitidme que introduzca al secretario general de Compromiso por Galicia y miembro del Consejo Ejecutivo del Partido Demócrata Europeo, Juan Carlos Piñeiro do Campo. Juan Carlos, además de bueno amigo, de europeísta desde la perspectiva gallega, además tengo gala de decir y de decir en público que fue candidato de la coalición europea del PNV y de Compromiso por Galicia y otras formaciones en las elecciones europeas. Y diré algo personal, pero algo que también significa y da testimonio del momento político catalán. Yo voté a Juan Carlos Piñeiro do Campo y a la eurodiputada del PNV, Itxaso Bilbao, por la falta precisamente de un referente europeísta de nacionalismo y de catalanismo en el momento político actual. Algo pasa y alguna respuesta tendremos que dar ante estos interrogantes. Muchas gracias, Juan Carlos, y sobre todo también muchas gracias a Bruno Fiallo, que le hemos hecho esperar tanto y tanto hasta el final y que espero que el propio Juan Carlos sea quien nos introduzca al presidente del Partido Demócrata Republicano de Portugal. Obrigado. Gracias, Jordi. Bueno, en primer lugar agradecerte ese voto y como es de recibo en una campaña electoral y en un proceso electoral, bueno, saludar a toda la diáspora gallega que vive en Cataluña, que vive en vuestra nación, y para devolverle un poco el favor de ese voto, solicitarle a todos mis compatriotas de origen gallego o gallegos que están en Cataluña y que tienen derecho a voto, que voten efectivamente al PNC como la opción más europeísta y que refleja, pues, digamos, nuestro cuerpo hermano en Cataluña de Compromisos por Galicia, ¿no? Buena tarde a todas. Es importante para mí, bueno, agradeceros el poder participar para hablar de Europa y europeísmo. Y es muy significativo que un acto de campaña, aunque sea esta campaña típica y rara por el COVID, yo prefería estar con vosotros en vuestra tierra y hacer este acto a la política tradicional de meeting o conferencia. Pero es muy significativo que dediquéis parte de vuestra campaña a hablar de Europa y del europeísmo. No todos los partidos lo hacen, porque no todos los partidos lo llevan en el ADN como vosotros lo estáis poniendo encima de la mesa, ¿no? Pero antes de entrar sobre la materia de Europa y europeísmo, me gustaría poner dos conceptos encima de la mesa. Nosotros también, como partido con 8 años de vida y distintas elecciones y un proyecto en construcción también, evidentemente, como sois vosotros, son dos conceptos antes que nos van a encardinar muy bien con el tema de cómo vemos desde Galicia, desde Compromisos por Galicia, la política europea y el europeísmo, ¿no? Yo creo que lo primero que debemos reivindicar los demócratas es la acción política. La acción política, la buena política, no ni la nueva política, ni la política de máximos, ni la política 3.0, ni la política, digamos, que busca resultados resultadistas, una política en la que estamos anclados ahora de la inmediatez, del tuit, no hablando de políticas a largo o medio plazo, que quizás sean las que sí tienen más nexo con la acción política europea, ¿no?
Debemos reivindicar, nuestras fuerzas deben reivindicar esa acción política con mayúsculas, política de toda la vida, política tradicional, buena política, ¿no? Una política de servicio público, de querer mejorar la sociedad, de querer cambiar el paradigma de la gente que nos da el mandato de representantes, ¿no? Yo creo que esta acción política tiene claramente dos funciones, ¿no? Yo la cuestión política, independientemente de todo lo que queramos adornarle, lo vamos a ver como dos cajas de herramientas que podemos utilizar los políticos, ¿no? La primera caja de herramientas es una política resultadista, una política visceral que busca mucho el contacto con el sentimiento, que hace promesas que no puede cumplir a golpe de estudios, de encuestas, de resultados, buscar el resultado final sin importar, digamos, un poco el medio, ¿no? Vemos que, por desgracia, en la política estatal y también en la política catalana, este paradigma, esta acción está muy intrincada en la acción política de casi todas las fuerzas, ¿no? Y existe otra política que es una política pragmática, una política que busca los resultados a medio plazo, que busca las propuestas a medio y largo plazo, que busca un cambio profundo de sociedad, que busca ser balanza en la sociedad de la gente, con un paradigma distinto, sirviendo a las personas y no haciendo que las personas sirvan a la política, ¿no? Yo creo que en ese campo coincidimos, por lo que yo os llevo observado y conozco de vuestro proyecto, coincide el PNC y Compromiso por Galicia. Es un camino más complicado, más difícil, quizá con menos mieles de triunfo, con menos resultados a corto plazo, pero yo creo que es el camino que al final, cuando se desinflame la situación política estatal, catalana, europea, va a tener sus frutos y es el camino que yo os recomiendo que iniciéis y que la sociedad catalana, yo creo que el 14 de febrero tiene que empezar a ver, ¿no? En este marco de política pragmática, como bien decía Jordi, yo participé en las elecciones europeas en la última convocatoria de la mano del Partido Nacionalista Vasco, que bueno, yo creo que es de los partidos que mejor encarnan la política pragmática y la política de resultados, la política sincera y la política cercana y moderna con la gente, ¿no? ¿Por qué? Pues porque era una candidatura que defendía la riqueza europea, pero la riqueza europea de realidades nacionales, la riqueza europea precisamente de un crisol de culturas sin fronteras y sin estados, ¿no? Y hacía unas propuestas de programa muy concretas sobre esas relaciones y sobre el papel que debían tener los pueblos, las culturas, las naciones en la gestión de Europa, ¿no? Hablaban los ponentes anteriores sobre marco electoral, sobre programas políticos, sobre qué estructura o qué propuestas concretas se hacen sobre Cataluña. Y en el tema europeo y europeísta, que hoy nos junta a todos para hablar de esta cuestión, yo creo que no es tanto una cuestión de programa político o propuestas concretas, que también las hay que hacer y también las hay que tener encima de la mesa. Es una cuestión de credibilidad, ¿no? Es una cuestión de creer o no creer en el proyecto europeo. Esa es la clave para hablar de Europa y hablar de europeísmo. Yo creo en el proyecto europeo, por eso estoy embarcado en un partido que es el Partido Demócrata Europeo. Estoy intentando, pues desde Compromiso por Galicia, tener fuerte presencia, que Europa tenga fuerte presencia en nuestras acciones políticas del día a día. Comentaba Oriol que a veces la bandera europea se esconde en las puestas de largo de las infraestructuras. Nosotros en todos los actos políticos tenemos una bandera europea siempre presente, porque tiene que ir en nuestro ADN, ¿no? Creo en una Europa federal, creo en un gran Estado europeo, en el que sean los pueblos, las naciones y no las fronteras quien definan los que pertenecen a ese gran Estado. En eso creo que podemos coincidir. Se dijo aquí ya, es decir, Galicia no es un término que se disuelva o no tenga nada que ver con Portugal, o incluso con el Bierzo, incluso con la región más occidental de Asturias. Cataluña no termina en la frontera física con los Pirineos. Su capacidad cultural, su influencia cultural, su influencia política va mucho más allá, ¿no? Yo acredito en esa Europa, creo en esa Europa,
creo en una Europa humanista. Creo que esa Europa necesita de proyectos como Compromiso por Galicia, PNC, PNV, que lo tengan muy claro desde abajo y que lo sepan transmitir y poner en común a la gente a la que nos dirigimos, ¿no? Está claro, el mayor freno del proyecto europeo que está por construir, quedan muchas cosas por construir en Europa. Podíamos hoy aquí lanzar un montón de ideas sobre este tema, podíamos hoy ir a cuestiones puntuales de Galicia, de Portugal, de Cataluña, de Euskadi, de cualquier región europea, ¿no? Pero yo creo que aquí hay un tema que está claro y que debemos dejar claro, ¿no? Que es que el principal problema de la construcción total, plena de un Estado europeo, de una Europa federal, es la incapacidad de los Estados para ceder sus competencias, ¿no?, hacia una Europa. Pero claro, todos hablamos de competencias, de estatutos, de modelos, y en ese proceso, desde abajo, es donde fuerzas como PNC y Compromiso tienen que hacer valer en un equilibrio justo la capacidad de cada nación y al mismo tiempo la construcción de esa Europa federal, ¿no? Hay que trabajar por unas administraciones europeas dinámicas, plenas, competentes, pero aún así también hay que poner en valor aquellas cuestiones que Europa hace bien. Es decir, venimos ahora de una crisis sanitaria en la que Europa, la burocracia europea es lenta, el trabajo europeo fue lento en ese campo, pero sí que están encima de la mesa 3 mecanismos que yo creo que son importantes, como puede ser el tema del mecanismo, la Agencia Europea para la Respuesta a Pandemias, la compra centralizada del tema de las vacunas, que aún así generó todo este problema últimamente de suministro, y una respuesta económica. Europa puso no solo dinero para la recuperación, puso también dinero para el estudio de las vacunas, para pagar distintos proyectos sobre vacunas, ¿no? Entonces yo creo que aquí hay una cuestión que nos atañe. Como naciones que somos, Galicia y Cataluña, debemos tener claro que debemos construir Europa desde abajo, debemos implicar a la gente en la construcción europea, debemos recuperar una masa crítica social que está paralizada o que está en otras cuestiones o que está atendiendo a los mensajes más, digamos, más bonitos, más vestidos de algunas fuerzas eurófogas e incluso aquellos fáciles de comprar, como están haciendo los mensajes hoy en día Vox, ¿no? Necesitamos para esto ir encadenando estas fuerzas, necesitamos que el 14 de febrero la gente de Cataluña respalde y acredite vuestro proyecto. Ese es el primer paso, ese es uno de los primeros pasos para seguir hablando de Europa y de europeísmo, con medidas concretas, pero también con un fondo político claro. Y bueno, no me quiero extender mucho más, quiero darle paso a mi compañero y amigo Bruno Fiallo, que es presidente del Partido Democrático Republicano de Portugal y compañero mío en el Partido Demócrata Europeo. Obrigado, doutor. Pode comezar cando você queira. Hola, Bruno. Hola, buenas noches. Buenas noches a todos, en particular a PNC. Pido disculpas porque voy a hablar en español, no lo sé en catalán, por tanto es más difícil para mí. Quiero decir parabéns a PNC por crear un partido en un momento de pandemia, porque pienso que fue en marzo de 2020 que se creó el PNC. En un momento en que Europa está a tener que mudar sus convicciones de ayuda a los países que principalmente tienen su trabajo fruto de turismo, como España, Cataluña, Galicia y Portugal. Tiene que haber una ayuda diferente de lo que está haciendo Europa. Nosotros tenemos que nos unir para crear
ideas diferentes de aquellas que a Europa desde 1989, que cuando los dos países han entrado, tenemos que cambiar todo el paradigma de falta de humanismo, solidaridad que Europa tiene tenido con los países más pobres de Europa. Específicamente Portugal y España. No se puede aceptar esta preponderancia europea de falta de solidaridad con nosotros. Portugal y España tienen que se juntar y crear una barrera contra esta situación. Por tanto, quiero aquí desear mis cumplimientos a todos ustedes a garantía de que podrán contar con mi apoyo y con el apoyo de PDR en Portugal para todo lo que fuera necesario para lo PNC conseguir crecer en la Cataluña, conseguir tener una votación en las elecciones buena para que se pueda constituir un partido de gobierno o no mínimo un partido de contragobierno con más fuerza que los otros. Buenas tardes a todos y gracias. Me disculpen por mi español no ser perfecto. Y gracias. Obrigado, Bruno. Aquí sucede siempre que el español es el esperanto ibérico, pero que nosotros siempre esperamos que vosotros habléis en español para entendernos y nosotros nunca podemos hacer el esfuerzo de hablar portugués porque son pocos los ibéricos que hablan un portugués razonable. Muchas gracias por vuestro apoyo desde Portugal, desde Galicia y desde esta colaboración que, por ejemplo, en estos momentos el gobierno español estaba insistiendo para intentar una conexión Lisboa-Madrid en tren de alta velocidad hasta que los portugueses han dicho no. A nosotros nos interesa mucho más que las inversiones de fondos europeos sirvan para conectar Portugal con Galicia por la ósmosis económica que hay, que no con Madrid, ¿no? Esto demuestra lo que nuestros ponentes de la generación Erasmus, Marc y Oriol, han apuntado, ¿no? La cesión de soberanía, la flexibilidad de las fronteras, la importancia de la cooperación desde la propia identidad. Bien, en el chat hay un saludo desde Andalucía de Antonia Agudo, que celebramos y abrimos evidentemente, Antonia, muy contenta de reencontrarnos, del Partido Andalucista, creo, ¿eh? Contento de reencontrarnos después de tantos años. Yo presenté vuestras enmiendas a la reforma del Estatuto de Autonomía de Andalucía. Bueno, tanti anni fa. Vamos a volver al debate europeo y evidentemente abrir el debate sobre tantos temas que se han tocado. Si queréis, yo empiezo no abriendo debate, sino apuntando solo una cosa. Estos días de campaña electoral, nosotros, los catalanes que decimos que tenemos gran vocación europea, y Marc y Oriol han hablado de la importancia de los fondos europeos de reconstrucción post-COVID, ¿cómo puede ser que el gobierno, y no hablo de etiquetas políticas de un partido o del otro, que el gobierno catalán diga que ha detectado no sé cuántos proyectos europeos que son los proyectos óptimos para los fondos europeos? Porque si nosotros creemos en el libre mercado, si nosaltres creiem en la lliure mercat i la lliure competència, al final serà la iniciativa pública i privada la que acabarà presentant els projectes que seran seleccionats pels fons europeus, no? El grau d'intervencionisme pot arribar fins a aquests extrems. Però bé, jo només volia fer aquest apunt i, evidentment, obrir la flor, que es diu en anglès, no? Obrir el debat.
Jo, Jordi, si em permets, des de l'òptica occitana, ja no tant el paper de secretari d'organització del partit, sinó des de l'òptica, jo crec que fa molts anys que tenim un discurs europeista que no s'acaba d'executar amb mesures efectives i reals per ser més a Europa. I ho dic perquè ho vaig constatar en primera persona amb una de les estructures oficials de les quals Catalunya pertany, que és l'Euroregió. Catalunya, juntament amb el que ara és la regió d'Occitània, que abans era Midi-Pyrénées, Languedoc-Roussillon, País Valencià i Illes Balears, Europa va reconèixer aquesta euroregió, començada pel Joan Amorós l'any 2002, quan es deia Eurocongrés 2000, i més tard va acabar sent una estructura europea. És a dir, aquesta figura europea avalada i oficialitzada per la Unió Europea, al marge del Comitè de les Regions, mai va ser desenvolupada i mai ha estat desenvolupada amb una vocació d'integració europeista. I ho dic en el sentit de que nosaltres a l'Aran, que tenim un estatus especial i que, per tant, la llei de règim especial ens dona l'entrada amb els òrgans, com pot ser la Comunitat de Treball dels Pirineus, com pot ser el Consell de l'Euroregió i altres elements d'integració europeista, Catalunya mai, la Generalitat de Catalunya, fa molts anys que no té aquesta òptica d'integració europeista a través de projectes. Tant és així que, en tant que jo vaig formar part de governs a l'Aran, nosaltres tenim convenis amb el sud de França, amb la regió d'Occitània, amb comunitats de municipalitats, és a dir, de comuns francesos, a l'hora d'establir relacions bilaterals per al desenvolupament del comerç de proximitat, de millora de les connexions terrestres i inclús amb connexions amb la ciutat de Toulouse a través d'una gestió aeroportuària que és molt més pròxima que la que tenim a Espanya com a model de gestió. Fico aquest element perquè jo que em sento profundament europeista i defensor de la causa europea, fa molts anys, i ja no em remonto solament fa 10 anys, que Catalunya té més un discurs europeista que una visió europeista. I aquí ho hem pogut constatar nosaltres perquè per nosaltres, per l'Aran, en aquest sentit, era una porta d'entrada a una diversificació i a una internacionalització tant de la nostra cultura, de la nostra llengua, però també de la nostra economia. I aquí hem trobat més entrebancs que facilitats per poder-ho fer efectiu. Fico aquest element a sobre la taula, Jordi, sense restar més temps. Jo ara contestaria amb un exemple de cooperació transfronterera, però no vull robar temps. Si hi ha alguna altra intervenció, especialment de l'Oriol, perquè abans m'he passat parlant de l'ondulació italiana i em sembla que t'he robat temps. Vaja, millor que fem intervencions, les acumulem i potser després podem fer una reacció dels ponents. O dels propis ponents. Marc, Oriol... Em sembla que el Sergi Ginebrera havia demanat la paraula perquè he vist una icona de la mà a la seva càmera. No sé si és així. Sergi? Sí, també he fet una pregunta. Bona tarda. Disculpeu que no connecti el vídeo ara mateix. Em sentiu bé? Sí. Sí. Sí, bona tarda. Sí, he fet també un comentari al xat. L'independentisme radical el 2017 va filtrejar amb la idea d'una possible adhesió d'un estat independent català a l'EFTA. Això, evidentment, no va donar molt bona imatge d'aquest europeisme català. Més aviat va ser com anar en contra de Brussel·les, perquè Brussel·les no reconeixia aquella declaració unilateral. Aquesta situació s'ha de corregir. Evidentment, fins que Catalunya torni a recuperar aquesta imatge d'europeisme, trigarem uns anys. Quina és la vostra visió?
La meva visió és que al final el bon govern és exemplar i quan el Marc Tolrà deia un dia estava amb amics i vaig rebre un missatge de que Europa és decadent i doncs mentre que no hi hagi està una mica gastada l'expressió de que política és pedagogia, però política és pedagogia i el lideratge polític és explicar la realitat dels fets, també sobre la construcció europea. I, evidentment, aquest projecte de sortir de la Unió Europea i d'entrar a l'EFTA és alguna cosa que alguns hiperventilats a Twitter encara tenen, no? Les banderes dels països de l'EFTA i que viurem molt millor fora de la Unió Europea. Algunes declaracions de recents de si la Unió Europea acaba d'aprovar al Parlament Europeu una resolució que evidentment dificulta molt sense reformes constitucionals la cessió de territoris, doncs ho farem tot fora de la Unió Europea. Política és pedagogia, evidentment que fora de la Unió Europea fa molt més fred que dintre de la Unió Europea. Demaneu-los, si no, en el tràfic comercial del dia a dia, les dificultats que en aquests moments hi ha amb el Regne Unit. Algú us dirà que els brexiters estan feliços perquè el Regne Unit ja porta un 10% de la població vacunada. Tan cert com això és que els ferris que surten de Santander per arribar al sud d'Anglaterra en aquests moments tenen un gravíssim problema per fer comerç, per relacionar-se fora de la Unió Europea. Per tant, flirtejar, com deia Sergi, des d'Alemanya, per cert, en Sergi està intervenint des d'Alemanya, flirtejar amb una sortida de la Unió Europea i els costos de la sortida de la Unió Europea són altíssims, però esclar, anant una mica al tema que plantejava l'Àlex i anant als pares fundadors d'Europa, no? Europa es construeix pas a pas i la nostra vocació europea també es construeix pas a pas. No lluny d'on vaig néixer, Olot, però encara més a prop d'on va néixer l'Oriol Puig, que és Figueres, Costoja, Tapi, hi ha un pont que és un pont fruit d'una iniciativa del govern de la Generalitat que va permetre que alguna cosa que segurament l'Àlex també devia fer per la Vall d'Aran, no? Una comunicació i una construcció d'un pont que comunica França amb Espanya, França amb Catalunya, gràcies a la iniciativa del govern de la Generalitat i del Departament francès. Que això va requerir d'un tractat internacional, que això va requerir d'una autorització dels estats, que això va requerir de fons europeus, que això va requerir... Això és artesania europeista, com és artesania europeista que Ourense i Porto o que Galícia i Portugal tinguin espais de col·laboració. Però si tot el discurs polític està basat en el tot o res, en el no ens val el gradualisme, no ens valen els projectes concrets, evidentment, després l'europeisme té menys concrecions, té menys possibilitats de ser percebut com a útil per part de la ciutadania. M'agradaria que els energètics, Marc, jo per complementar, històricament, això també és un tòpic de la Unió Europea, però que crec que també s'aplica, que és que la Unió Europea davant de crisis ha sortit reforçada. I jo crec que a la crisi actual que estem visquent, la Unió Europea pot sortir reforçada. No ho sé si en sortirà o no ho sé, però intueixo que la crisi que estem visquent ara, sanitària, econòmica, etc., reforçarà la idea de la necessitat de la pertinença a la Unió Europea. Jo no em puc imaginar una pandèmia com la que estem visquent i una crisi econòmica de sectors, a Catalunya sectors de la restauració, turístics, etc., i l'estat de determinats polígons industrials, per posar altres sectors, pertanyent a l'EFTA i estan a fora de la Unió Europea. No, em costa d'imaginar i si m'imagino crec que no m'agrada. Aleshores, em sembla que la crisi que estem visquent reforçarà a la ciutadania o pot reforçar a la ciutadania aquesta necessitat de tenir un europeisme convençut o assumit en la nostra realitat. I, per tant, aquests discursos euroscèptics o populistes que posen en qüestió la pròpia pertinença a la Unió Europea perden pes i perden seguidors. No sé com ho veus tu, Marc.
No, jo pel que comentava el Sergi, jo justament un curs que vaig fer el primer semestre era els fonaments històrics de la Unió Europea i un dels temes era l'EFTA. I l'EFTA va ser una invenció dels britànics que per no perdre aquell... La literatura li diu els 3 cercles, no? Tenir un diàleg bilateral amb els Estats Units, tenir una pota a l'Europa continental i preservar la Commonwealth. Llavors, quan veien que la Comunitat Econòmica Europea, l'Europa del 6, s'anava creant, ells els van treure de la màniga l'EFTA. Llavors, quan l'EFTA no va acabar, van veure que la Comunitat Econòmica Europea creixia més, es van apuntar els britànics a la Comunitat Econòmica Europea. Per tant, quan els independentistes catalans, o alguns sectors almenys, flirtegen amb l'EFTA, al final fan una mica la cara a cara el que feien els britànics al principi. A més que és una mica el que deia el Jordi, no? El tema de pedagogia, perquè l'EFTA és lliure comerç i prou, i la Unió Europea va molt més enllà del que és el lliure comerç, on és la política de seguretat alimentària, on és la política d'agricultura, on és la política de tot el tema de protecció del consumidor, de protecció digital, etc. És a dir, el que són les afectacions de competències, drets humans, va molt més enllà. Y a mí me gustaba una cosa que ha dicho Piñero Docampo, que ha dicho que al final tenemos que volver a los valores, porque cuando estamos hablando aquí, que quizá por ser una campaña electoral tendríamos que decir propuestas, pero como estamos en un momento tan crítico, al final toda propuesta tiene que ir sustentada con los valores. Justamente hoy he tenido una conferencia a las 3 de la tarde con el presidente, una juez y una abogada general del Tribunal de Justicia de la Unión Europea y decían, bueno, es que al final volvemos al artículo 2 del tratado, volvemos a los valores. Porque sin valores, toda la política que construyes, más allá de eso, pues se desvanece. I al final crec que també és molt important poder explicar, i això són uns deures que ens hem de posar nosaltres, no per aquestes eleccions, sinó pels mesos que venen, explicar què és la Unió Europea, explicar què és i explicar les seves dinàmiques, perquè al final jo quan soc aquí hem parlat del dret a la secessió i que també hem de ser justos. El procés independentista ha tingut un trasllat i se'n parla aquí a Europa. La sentència del 19 de desembre de 2019, la doctrina Junqueras, jo l'he estudiat com una sentència important en el meu curs de dret constitucional. El que no és de rebut és que quan surt la sentència de Junqueras traiem la bandera europea i el 2017 diem que som un club de països decadents i obsolets. Llavors, en què quedem? És a dir, tinc la sensació que la classe dominant i governant a Catalunya, si Europa em dona la raó, doncs enarboro la bandera europea. Si no me la dono, jugo amb el tema euroescèptic. I al final hem d'explicar també les coses com són, què és l'EFTA, què és la Unió Europea, què ens ofereix la Unió Europea, com deia, crec que ho deies tu, Oriol, les coses bones i dolentes. Perquè parlem molt de les coses bones i dolentes, però bé, Catalunya també té coses bones i també té coses dolentes. Espanya en té bones i dolentes i Europa en té bones i dolentes. I per tant, jo crec que cal fer molta pedagogia una mica perquè no sigui tan fàcil enredar la gent. Perquè estan mentint, estan enganyant, jugant amb una cosa molt complexa, que és la Unió Europea, i per tant, com que la gent ho sap però no ho sap, és molt més fàcil. És el tema de la unilateralitat. Quan parlem aquí de referèndums, la primera pregunta en els debats acadèmics és però el referèndum és unilateral o no? Perquè si és unilateral, no volen saber-ne res. Els independentistes, fins i tot els de Junts o els de la CUP, per les seves idees polítiques haurien de ser els primers interessats en enterrar la unilateralitat. Perquè si és una cosa pactada, llavors se'n pot parlar més o menys, però si és una cosa unilateral, no. I tot això s'ha d'explicar. I sí que és veritat que pot ser de valents explicar-ho. I a Catalunya qui ha intentat aportar una mica de rigor, sobretot en els anys més postprocés, doncs ha estat titllat de traïdor, ha estat destituït, ha estat pressionat, etc. I una mica al PNC venim a dir les coses com les veiem, com són, aportant rigor i seriositat i la nostra màxima voluntat, encara que de vegades no siguin ben rebudes per alguns sectors, però també creiem que és la nostra obligació fer-ho. Molt bé, Marc, el coratge d'avui serà amb escreix retornat en el futur. José Morell creo que ha pedido la palabra. Sí. Hola. Sí. Boa tarde.
Bona tarda. Escolta bé? Sí. Ah, tu parles català, és veritat, sí. Sí. No volia deixar passar l'oportunitat de saludar els nostres germans del Partit Nacionalista de Catalunya. En Galícia el partit galeguista, el Partido Galeguista, l'any 31 del segle passat, nosaltres donàvem el nom de germà a tots els que compartien la nostra visió, cosmovisió de Galícia i del món. Doncs estic molt feliç d'estar entre germans. Jo volia comentar una cosa, que és una idea que he pensat ara escoltant les vostres intervencions, molt bones totes elles i les meves felicitacions, que és la següent. Hem tingut un començament d'aquesta dècada marcada pel Brexit, la pandèmia i la delirant sortida de Trump, que han revelat forces actuant des de la història. Doncs, davant elles, aquestes forces, la consciència, els dos sentits que tinguem en portuguès, la consciència com coneixement, la consciència com reflexió, com ètica, segueix sent l'últim reducte de la llibertat. Doncs, no sé, a més de la intel·ligència d'aquests fets, els que formem la societat civil, i encara no som, diguem, polítics professionals com nosaltres, jo, no sé, volia compartir una modesta i positivament, modestament i positiva, una reflexió, que és que tots volem un futur més clar perquè heretin el patrimoni material i espiritual de la Terra. I el nostre llegat es donarà en termes de drets civils, desenvolupament i també sostenibilitat. I això serà el que ens faci dignes del respecte de les generacions del futur. Doncs això que comentava el Marc dels valors és molt important i jo crec que és la principal idea que ens diferencia a nosaltres, els polítics, diguem, clàssics, antiquats, que tenim aquell concepte que deia Pinheiro de la política, com una cosa elegant, ben feta, no populista, i que ara és el moment, quan la campanya catalana i a la vista dels possibles resultats que hi ha, jo crec que nosaltres, els companys, els germans del Partit Nacionalista Català, tenim tota la meva admiració, perquè ara que la política sense valors, la política fàcil és la que predomina, inclús, com s'ha vist a Catalunya, la negociació, i que nosaltres en Galícia també coneixem bé, negociar malament, amb pressió a l'altra part. Si un té uns objectius legítims, té que tenir la intel·ligència d'arribar a ells i de fer arribar a l'altra part amb, no sé com dir, amb amabilitat, amb bones maneres. Doncs aquesta reivindicació de la política, de les bones maneres, de l'elegància, jo crec que ara és el moment molt important dels valors. Doncs
no vol parlar res més. Moltes gràcies i una abraçada per a tots. Molta sort. José, moltes gràcies per la teva fraternitat com a germà de causa de la llibertat i pel teu català excel·lent i exquisit amb el No, tot bo. català que has après amb el que t'has dirigit. Em comuniquen que aquesta mateixa plataforma ha de servir per una altra reunió en breu i, per tant, mandatòriament, compulsory, hem d'acabar. Això no treu que si algú té alguna contribució, algun flash de 30 segons, la capacitat de síntesi de 30 segons, la podria utilitzar ara. ¿Escuchas? Sí, nada, si me permitís un poco para profundizar en esto que hablábamos, ¿no? Yo creo que PNC, Compromiso, alguna fuerza más como PNV, el Partido Demócrata Europeo que yo hoy represento aquí, hablando de europeísmo y de Europa, tienen claro el camino que hablaba Marc y ahora hablaba Morel. Es decir, hay que retomar la buena política, la práctica política digna, la práctica política de valores y la práctica política de pragmatismo. Es decir, yo creo que a Europa le hace falta una gran dosis de pragmatismo político para seguir la construcción que está inacabada y para reflejar lo que al final buscamos todos, ¿no? Un gran Estado federal europeo en el que tengamos cabida a los pueblos sin unas fronteras constreñidas de unos estados que ya no sirven para dar respuesta al nuevo paradigma después de la pandemia y a la nueva construcción de algo que tiene que ser el cuarto modelo de construcción social en el mundo, ¿no? Está China, está Rusia, está Estados Unidos y debe ser Europa el cuarto modelo por nuestro peso cultural, por nuestra tradición, por nuestra historia y por nuestros valores. Ánimo al PNC y la gente de Cataluña a votar por esta opción que puede dar coherencia y pragmatismo y volver a la senda política las soluciones de los problemas de la gente, que es lo que al final importa desde nuestra acción política del día a día. Obrigado, Juan Carlos. Y quizás hemos tenido un sobreentendido, que es explicar en un momento que el Partido Demócrata Europeo es uno de los dos partidos integrantes del grupo Renew Europe, antes Grupo Liberal Europeo, integrado por diputados del Partido Liberal Europeo, ALDE, y del Partido Demócrata Europeo, con lo cual, detrás de Juan Carlos Peñarol del Campo, detrás de Bruno Fiallo, hay la representación de un buen puñado de eurodiputados. No sé si hablamos de una quincena, alrededor de una quincena de eurodiputados que integran el tercer grupo parlamentario de la Cámara Europea y que són referents de present i de futur i d'un partit nacionalista català que ha presentat la seva candidatura per formar part del Partit Demòcrata Europeu. Per la part meva, res més. No sé, Àlex, si vols concloure amb unes paraules. Moltes gràcies per la vostra participació, per aquest esperit clarament europeista, que també pot ser europeista i europeista. Gràcies, Jordi. Obrigado. Gràcies. Gràcies a tothom. Recordeu que aquesta xerrada s'ha gravat i, per tant, a partir de demà la tindrem al canal del Partit Nacionalista de Catalunya a YouTube. Us en passarem l'enllaç. Gràcies pel suport explícit a tothom i us convidem a partir del dia 15 amb unes altres convocatòries per parlar d'Europa i europeisme des del marc del Partit Nacionalista de Catalunya. Alhora, convidar-vos a tothom que el 14 diumenge anem a votar. Ho fem amb la màxima seguretat, però també amb la màxima convicció de que el Partit Nacionalista de Catalunya és aquell instrument que permet crear polítiques europees pel país. Moltes gràcies. Gràcies, obrigado. Gràcies, bona tarda. Gràcies, bona tarda. Obrigado. Gràcies. Gracias.